Senyor Grasset. Antoni Gaudí? Sí, no sóc Santa Claus, jo sóc Antoni Gaudí. Mira, un tramvia, sóc Antoni Gaudí. Molt bé. Saps per què sóc Antoni Gaudí aquesta tarda? Per què? Perquè de la polèmica de si Antoni Gaudí era de Riudoms o de Reus, Sí? sembla que s'ha demostrat ja proves que és de Reus, com tu, és paisà teu, Gaudí. A veure, jo no soc... Gaudí, tu podríeu ser família si tires enrere en el temps. Esperi, jo no sóc de Reus, jo sóc de Vilasec, nascut a Vilasec, al llit de casa, per bé que visc a Reus. Què m'estàs dient? Tu no ets de Reus? No, sóc de Vilaseca. O sigui, a més de la polèmica de si Gaudí era de Riudoms o de Reus, ara tenim la polèmica de si Grasset és de Vilaseca o és de Reus. S'està complicant aquí. Anton, deixeu estar això, deixeu estar, i expliquem bé el que ha passat, perquè hi ha nous documents, sembla ser que hi ha documents... De què ets de Reus, tu? No, que acreditarien que Gaudí... Vos éreu de Reus, nascut a Reus. És veritat que els de Riudoms no afluixen i tampoc es donen... No es donen per vençuts. O sigui, la polèmica sembla que continua. Aquest que és any Gaudí, veurem si finalment s'aclareix. Soc paisà teu. Si sou de Reus o què. En fi. Escolti... Un tramvia! Sí. Hi haurà berenar reusenc, més enllà de... Sí, reusenc, o vilasequenc. No, vilassecà, en tot cas. Vilassecà. No, però ja que parlem de Gaudí, que sigui reusenc. O trauré alguna... Oriol, ets l'Oriol, no? Sí, home, és que era difícil saber-ho, eh? Exacte. La Sagrada Família. Gràcies i bona tarda, Oriol Dalmau. Deixem que saludi la família salvàtica d'aquest dimecres. Carlos Márquez, Estel Soler, bona tarda. Bona tarda. Benvinguts, Maria Xinxó, bona tarda. Bona tarda. Núria Martínez Ribot, bona tarda. Què tal, bona tarda. I Esther Pagès, bona tarda. Bona tarda. I podem posar una mica d'ordre aquí? Sí, posem-hi ordre. Podem dir que definitivament Gaudí va néixer a Reus? A veure, Grasset, no seré jo qui t'ho digui, no m'atreviré, però sí que és cert que La Vanguardia ha publicat uns documents sobre la vida escolar de l'arquitecte que podrien confirmar que Gaudí ha nascut a Reus. Són aquests que veureu aquí ara. Són la sol·licitud de matrícula dels 5 anys de batxillerat a les escoles Pies de Reus, quan Gaudí tenia entre 11 i 15 anys. El seu pare, Francesc Gaudí Serra, firma aquest document i queda constància que Antoni Gaudí és natural de Reus. D'aquests documents, extrets de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp, n'hi ha 5 de diferents i en tots s'acredita que Gaudí era nascut a Reus. Però, clar, malgrat tot ja sabeu que Gaudí sempre ha estat vinculat a parts iguals tant a Reus com a Riudoms i la veritat és que la confusió està més que justificada, perquè mireu, la seva mare, Antònia Cornet, era de Reus, el seu pare de Riudoms, però establert a Reus, i Gaudí va viure en aquesta casa que veureu ara a la capital del Baix Camp, al carrer Sant Vicenç número 4, al centre de la ciutat. La casa no està oberta al públic ara perquè és una propietat privada, però hi ha una placa que assegura que aquí va néixer Antoni Gaudí el 25 de juny de 1852 i que va passar-hi la infància i l'adolescència. De fet, molt a prop d'aquí hi ha l'escultura que reprodueix Gaudí de petit jugant a bales, que també ho recorda. Però, clar, aquesta és la placa que dèiem. Però a Riudoms s'ha defensat sempre que Gaudí va néixer en aquest mas, el Mas de la Calderera, propietat de la família paterna de Gaudí, on l'arquitecte i la família hi anaven sovint. De fet, la neta de la llevadora, que va assistir al part, explica que el dia que va néixer Gaudí, la mare volia tornar a Reus, però va considerar que era massa arriscat i l'arquitecte va néixer finalment en aquest mas. Per tant, tenim motius suficients perquè la polèmica està servida, ja ho veieu. Finalment hi ha, no sé si tenim com una obsessió, no? És saber on han nascut certes personalitats. En el cas d'Antoni Gaudí, arquitecte universal, no? Creieu que fa variar... A mi em ve al cap, perdoneu el símil poc treballat, aquell programa de televisió del senyor Pellegrí, ¿de dónde vengo? Sí, de dónde. Està passant una miqueta això, però també és veritat que potser quan va firmar aquest permís escolar, potser va posar Reus com qui se'n va de viatge i és de Ripollet i se'n va a la Índia i li pregunten d'on és, diu de Barcelona, no diu de Ripollet. Però això és com... A veure... Potser va agafar com... Clar. I al final néixer, què representa? Li importen més els primers anys. Jo sóc del poble de Margarida Xirgu, perquè va néixer a Molins de Rei, però no, va marxar ben ràpid. Aleshores, realment Margarida Xirgu és del meu poble? Tu ets de Molins de Rei? Esclar. Ah, i vols dir que... Però hi va néixer. Però aquesta dona va fer vida allà? No gaire. En aquest sentit, clar, Antoni Gaudí va fer més vida a Barcelona que Reus i que Riudoms. Però la infància... No, segons la tesi de l'Estel. A veure, és català. I jo soc català universal. Jo soc aquí, Riudoms. Doncs espera't que ara saludem a la periodista Tate Cabré, que signa aquest article que avui publica La Vanguardia, on hem vist aquests documents, on vostès poden veure aquests documents, que acrediten que Gaudí és reusenc, documents escolars. Bona tarda, Tate. Hola, Javier, bona tarda. I gràcies per atendre's. Deixa'm dir-te que també hi ha
un vilassacà o reusenc que també està en disputa, que és Sant Bernat Calbó, eh? Sí. Aquí també podríem discutir-nos tu i jo. Bueno, no. Sant Bernat Calbó era de Vila-seca. No hi ha dubte. Anava a escola a Vila-seca. A Vila-seca hi ha un clau on penjava el civader i el Mas Calbó és en un lloc on no hi havia termes municipals clars i està entremig de Reus i de Vila-seca. Però parlem d'Antoni Gaudí, perquè Antoni Gaudí encara no és sant, Sant Bernat Calbó sí, tot i que va al camí. Escolta'm, Tati, avui publiques, com diem a La Vanguardia, aquesta informació, documents de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp. Segons tu, tanquen la polèmica o no? Bueno, aquesta seria la idea, perquè així seria una manera de posar punt final, no?, amb aquesta discussió que fa tants anys que dura i que a mi sempre m'ha semblat molt surrealista. Vamos, en el món acadèmic no n'hi ha cap dubte, no? Però com que a nivell local encara es segueixen intercanviant diatribes, doncs llavors això seria una mica perquè en ocasió de l'any Gaudí, no?, poguéssim posar un punt i final en aquest tema i ja tothom que es dediqués a estudiar més els edificis i a gaudir de la vida i de l'obra d'aquest geni, d'aquest geni que tenim tan a prop, no? I tant. Escolta, però tu dius al teu article que no podia haver nascut el Mas de la Calderera de Riudoms, perquè segons tu aquest edifici és del 1928. Gaudí va néixer el 25 de juny del 1852. Tot i que em sembla que l'edifici ja hi era, no? Vull dir que el mas ja existia, potser no amb la forma actual, però vols dir que no ja hi era, ja? Era un maset rònec, perquè hi ha unes declaracions dels antics masovers que estan firmades sobre notari amb un llibre molt important que es diu Defensa de Gaudí, que va fer el Josep Maria Guix Sugranyes a l'any 60, que és molt famós, tothom el té, no? És en resposta a un que es havia fet a Riudoms, també l'any 60, La veritat sobre Gaudí. O sigui que l'any 60 es van fer els gaudinistes d'un lloc i de l'altre van fer aquests dos llibres. I llavors el que va fer l'autor del llibre de Reus va ser entrevistar els descendents dels antics masovers. I fins i tot hi havia una viuda d'un masover que encara estava viva, i llavors aquests, davant de notari, van afirmar que allí no hi havia cap construcció on s'hi pogués viure, només hi havia un maset rònec, i fins i tot hi ha una descripció molt acurada, la planta baixa on es deixava el ruc, la planta alta que només servia per guardar les avellanes, i que en temporada d'avellana, quan es pleguen les avellanes, es havia arribat a quedar algú a dormir, però d'una manera molt precària, i que la mateixa masovera deia que una senyora, per donar llum, no s'hagués pogut quedar mai allà perquè no estava en condicions. I que diu que els fills anteriors tampoc els va tenir allí, no? En tot cas, els va tenir a la casa pairal, en algun cas, em sembla. En tot cas, Tate, i també ho dius en el teu article avui a La Vanguardia, malgrat tot, Gaudí tenia un record dolorós de Reus, no? L'any 1906 havia de fer la reforma de la façana del Santuari de Misericòrdia, que finalment no li van aprovar. Van trobar massa car o què va passar? No, hi va haver unes disputes internes. Es veu que, resumint-ho molt breu, l'arquitecte modernista de Reus, que era el Pere Caselles, no volia que Gaudí li fes ombra. Llavors va fer mans i mànigues perquè aquest projecte se li tragués. Hi van haver, a més, moltes discussions amb els propietaris de les finques del voltant del Santuari de Misericòrdia que els hi molestaven les valles que es havien posat per les obres perquè no podien entrar als seus camins, ho feien però amb dificultat. Llavors en retiraven les valles, hi havia discussions amb els municipals i es va acabar com la comèdia de Rasquera. Com la comèdia de Falset, diria jo. Perdona, que entrem en disputa, però no diria la comèdia de Rasquera, sinó la comèdia de Falset. Avui estàs molt a la onda, no? No, dona, però vaja, tota la vida s'ha dit la comèdia de Falset, jo la comèdia de Rasquera és la primera vegada que ho sento dir, però vaja. Doncs a casa meva s'ha dit de Rasquera. Ja. Doncs a casa meva s'ha dit de Falset. Escolta, només un detall, parlant de cases, deixa'm dir que el pare del meu sogre, és a dir, l'avi de la meva dona, Nicolàs Vilella Estivill, que era paleta i treballava aquí a Barcelona, en un carrer per on passava Antoni Gaudí per anar cap a la seva família, explicava que un dia l'arquitecte li va elogiar, doncs això, un arc d'obra que havia fet tan maco, i Antoni Gaudí li va preguntar, o Anton, que diem més cap allà baix, Anton Gaudí li va preguntar d'on sou, i ell va dir que era del Forja, va respondre aquesta paleta. I ell va dir, al costat del meu poble. Clar, tots sabeu on és el Forja, on és Reus i on és Riudoms. T'he de dir que l'avi de la meva dona va interpretar que era de Reus. Però ara tenim a l'Helena Domingo, que és de Riudoms, periodista també, que ella defensa l'origen riudomenc d'Antoni Gaudí. També és coautora d'un llibre que aviat sortirà i que explica aquests dos possibles
Origen de l'arquitecte. És una primícia que podem donar als nostres espectadors, que és un llibre amb doble portada, Gaudí és de Riudoms o Gaudí és de Reus, en funció si li donem el tom. Helena Domingo i Miquel Bonet han fet cada una de les parts i segons com la llegeixis doncs pots veure una cosa o l'altra. Escolta, Helena, a Riudoms s'ha defensat que Gaudí va néixer al Mas de la Calderera, no? Què creus tu? Com se sustenta aquesta teoria que, segons la Tate, el 1928 es va arreglar aquell mas, però abans gairebé era impossible que hi nasqués ningú? Sí, és cert. L'any 1928, que comentava la Tate en el seu article, és cert que hi va haver un moment en què el mas es va arreglar i, de fet, es van plantar els plataners que hi ha al davant i es va una mica es va configurar l'aspecte actual. Fins llavors havia sigut el que deia ella, havia sigut una caseta, havia sigut un lloc petit on es guardaven a la planta de baix, es guardaven bàsicament els aperos, que n'hi diu la gent de Riudoms, que són els arreus per llaurar, tota la maquinària que necessitaven, i després a dalt hi havia com una estança que no tenia ni tan sols compartiments. Clar, des de Riudoms això no ho veiem incompatible, no s'ha vist mai incompatible amb el fet que el naixement fos improvisat allà al mas, perquè al final precisament el que va passar, el que va explicar la neta de la llevadora, és que en aquest mas la mare de l'Antoni Gaudí hi va parir sense voler-ho, no? Una mica els va enganxar allà, van demanar que vingués la llevadora amb la tartrana des de Riudoms, una llevadora que hi havia al poble, que es deia Engràcia Llorenç Pellicer, i va venir amb la tartana cap al mas i un cop va ser allà va veure que les condicions amb les que ja havia arrencat el part feien impossible que se n'anés cap a Reus. I llavors el que explica la història, el que havia explicat la neta de la llevadora, és que llavors el part va tenir lloc al Mas de la Calderera. Per tant, no seria incompatible això amb que fos un mas rònec, perquè de fet, si va ser una cosa improvisada, probablement no era el lloc on ella volia parir. Ella volia anar cap a Reus a parir a casa seva, no? Llavors va ser un naixement així una mica improvisat, va ser un naixement al Mas de la Calderera, es va produir el 25, va acabar naixent el 25 de juny al dematí i llavors el 26 sí que van anar cap a Reus a batejar-lo. Bueno, o potser el mateix dia 25 a la tarda van anar cap a Reus a batejar-lo. I si el part era tan pròxim, per què eren a Riudoms? Perquè sembla que tu argumentes que els tenien dret d'aigua, no? I per això havien anat cap a Riudoms, a regar. Sí, no era estrany realment que els Gaudí fossin al mas en una temporada com aquesta de l'estiu. De fet, ells tenien bestiar al mas, tenien gallines. Gaudí havia explicat alguna vegada fins i tot l'anècdota de les gallines del meu mas. Ells tenien allà gallines, conreaven coses, se'n cuidaven de la terra i llavors també la proximitat de Reus i Riudoms feia que ells sovint vinguessin al mas. Llavors no era una cosa estranya que la mare de l'Antoni Gaudí li hagués agafat el moment de parir allí al mas. A més, explica fins i tot la família que després, amb els anys, ha tingut el Mas de la Calderera, explica que en aquell, més o menys, els dies de la setmana que va caure el naixement de Gaudí o que la mare es va posar de part, eren quan els hi tocava també l'aigua, no? Sempre s'ha regat aquells dies de la setmana. Llavors, una mica podria ser que els Gaudí fossin allà perfectament per a poder-se'n ocupar de l'aigua, de l'aviram, dels conreus que tenien. Tate, no sé si comparteixes la tesi de l'Helena Domingo. Li dones versemblança? Bueno, jo soc mare i he tingut 2 nenes i sé que quan tu estàs a punt de tenir un fill, doncs tots són miraments i tot és preparar-ho i no te'n vas a regar abans de parir. A més, aquesta senyora, quan va tenir a Gaudí l'any 52, feia 2 anys que havia perdut 2 nens, una nena de 2 anys i un nen de 5 anys. No? Llavors una senyora que se li han mort 2 fills i està a punt de tenir-ne un altre, no se n'anirà a regar a Riudoms, que ho he calculat amb el Google Map i el Mas de la Calderera del centre de Reus està 1 hora i mitja a peu. 5 quilòmetres, no? Una cosa així. Sí, però com que hi ha la riera de Maspujols pel mig, no es pot creuar. Helena Domingo, abans esmentava la Tate en Josep Maria Guixó Granyes. Sembla ser que aquest home va arribar a prometre 1 milió de pessetes de l'època, 1 milió de pessetes, a qui aportés un document. Tenia les de guanyar, creus tu, Helena? Perquè ningú el va presentar. Aquest document oficial no existeix. Tot el que seria el relat que s'ha construït des de Riudoms sempre s'ha basat en fonts orals. Hem parlat de la llevadora, però no és l'única. També hi havia diversos veïns que explicaven després les generacions posteriors que s'havia explicat dintre de la família
que durant molts anys s'havia comentat que el seu avi es va acostar fins al mas i havia saludat, havia donat l'enhorabona al pare del Gaudí i havien parlat, no? Fins i tot s'havien ofert a veure si necessitaven alguna cosa. Llavors, clar, un document no existeix, aquest document que digui que Gaudí podia haver nascut al mas de la Caldrera. El registre civil és posterior, no? El registre civil és posterior. Sí, és del 1870. Exacte, es va crear gairebé 20 anys després de que Gaudí naixés. Per tant, el primer document que hi ha de la vida de Gaudí és la partida de baptisme, que en aquella època funcionava una mica com si fos la partida de naixement, que avui en dia es genera amb el registre civil. Però sí que és veritat que no tenia per què dir exactament el lloc on havia nascut. Podria haver nascut a un mas del terme del costat. Molt bé, ho hem de deixar aquí. No sé si... Clar, Riudoms és més petit que Reus. No sé si teniu les de perdre sempre, perquè, clar, Reus té moltes institucions que segurament faran costat a la tesi i potser sí que Riudoms pot dir que, com que es va disgustar amb Reus perquè no li van aprovar la reforma del santuari de Misericòrdia, llavors, quan s'havia de refugiar al Camp de Tarragona o al Baix Camp, quan era a Barcelona, on anava a passar els estius i a veure la família era a Riudoms. És el que us queda. Sí, des de Riudoms... La família, quina família? La família que li quedava... La família vivia a Reus. La família li quedava a Reus. Els cosins germans d'ell vivien a Reus. El Guixo Granyes va entrevistar 6 cosins germans que van dir que... La casa pairal no era a Riudoms, al final? Bueno, la casa pairal hi vivien els masovers del mas de la Caldrera. Els Gaudí vivien a Reus. La casa pairal, que ara es diu casa pairal, la casa del Raval de Riudoms, la que ara és casa pairal, doncs allí vivien els masovers i també està escrit sobre notari que allí vivien els masovers. Helena? I vivien els masovers, però és cert que quan Gaudí venia cap al Camp de Tarragona moltes vegades es quedava a la primera planta, el que seria l'entresòl de la casa pairal, es quedava molts cops a dormir allà, perquè ell tenia una relació molt cordial amb els masovers, anava al mas, tot i que el portaven els masovers, i anava a la casa pairal, tot i que hi havia els masovers. Ho deixarem aquí amb vosaltres perquè la cosa no s'embranqui. Moltes gràcies. Entre cometes, perquè hi va haver Cabré. una masovera que li va posar una denúncia. Moltes gràcies, Helena Domingo. Gràcies a totes dues. Tenim més elements per seguir amb la disputa, però el seguirem.